És divendres, són les dues i fa un dia magnífic a fora. El que té cloure és que ja s'ha dit tot, amb la qual cosa, doncs, probablement totes les coses que tenia preparades per dir, i que les diré igual, però bueno, ja s'han dit. Les diré igual perquè tinc certa tendència a la dispersió, llavors jo m'apunto les coses i així no faig digressions. Ho deia la secretària general quan hem començat, que ara feia una mica més d'un any, el gener del 2017, el govern va aprovar aquest pla justament del qual avui hem fet un balanç. De fet, el que va fer el govern va ser refrendar un pla que havia estat aprovat a la Mesa General de Negociació dels Empleats Públics un parell de mesos abans, a mitjans del mes de novembre del 2016. I al seu torn, el que havia aprovat la Mesa General de Negociació dels Empleats Públics va ser el fruit, i aquí és on està la gràcia de la gestació i la construcció del pla, el fruit d'una negociació i un treball conjunt que es va estar gestant durant tants anys com des del 2010 i el 2011 amb la diagnosi i després l'elaboració en el si de l'òrgan paritari de polítiques d'igualtat. I per tant, això ja s'ha dit, però és que no només és que el govern aprovés un pla, sinó que tenia una llarga història de complicitats al darrere. Avui, doncs, poc més d'un any després, i encara amb el ressò de la importantíssima mobilització d'ahir, doncs ha estat oportú plantejar el balanç d'aquest primer any amb l'organització d'aquesta jornada. Sobre la importància del dia d'ahir i de tot el que va representar, també la secretària general ha parlat i ho ha explicat molt bé. Probablement hi ha un abans i un després i és desitjable que efectivament tot el que va passar ahir, tot el que es va viure ahir, no quedi amb un postureig, amb una acció puntual d'un dia, sinó que sigui una petita llavor que creixi. Hi ha factors que han fet que la celebració d'avui, perquè cada any, de fet, cada any amb motiu del Dia Internacional de la Dona, cada any preparem una jornada i fem un debat al voltant del tema. Clar, aquest any, amb la contextualització des de fa setmanes de tot plegat, doncs ha sigut bastant diferent. El lema d'aquest any, que és preciós, veus que no veus, que és un joc de paraules que és molt més que tot això. La jornada reivindicativa, el fet que des de fa setmanes l'assetjament sexual, la violència, la discriminació envers les dones doncs han acaparat els titulars i el discurs públic, doncs han fet que aquest any adquireixi tot una significació especial. I encara que l'aportació del nostre pla d'igualtat i d'aquest balanç i d'aquesta jornada sigui molt petita, doncs és això, una aportació al coneixement i al debat. Verdaderament les paraules només poden ser d'agraïment a tothom per l'assistència. Jo he vingut, al cap dels anys, he vingut a moltes jornades amb assistències desiguals i realment avui aquí som molta gent. Espero de veritat que la combinació ofertada a la jornada d'avui hagi resultat interessant i útil. Em dóna la impressió que sí. I bé, doncs agrair també als participants el gran nivell que han tingut. He estat amb una part, amb l'altra no, i em sap molt de greu, la veuré després, perquè com que tota l'escola ho fa molt bé, ho deixa penjat i llavors està molt bé. La subdirectora m'ha comentat que la teva conferència ha sigut d'un altíssim nivell, clar, de presentant aquesta visió més acadèmica, legal, tots els coneixements científics, no?, atresorats i posats a disposició de la gent assistent avui. I destacant, clar, aquesta importància estratègica, com també ho ha dit la secretària abans, que és el que us deia, tot s'ha dit, que ha de tenir la igualtat i l'aplicació natural de les polítiques d'igualtat de manera transversal a les organitzacions, empreses públiques i privades i a l'agenda de les persones que tinguin càrrecs de comandament en les mateixes. Destaco molt la importància, que aquesta sí que l'he anat veient de la taula rodona, de caràcter eminentment pràctic, explicant diferents visions, diferents realitats i diferents aplicacions, i d'això també sempre se'n beneficia tothom. Moltes gràcies als tres ponents, la participació i les aportacions, doncs, bueno, un puntet crítiques, i ha de ser així perquè són,
són més aportacions segurament encara, no? Si no hi ha espai per la millora, doncs ja m'explicaràs, i sobretot doncs tu, que portes tants anys, com ja ho has dit, però portes tants anys, tu sí que tot això ho has viscut i per tant tens una perspectiva que ha fet que la teva participació avui sigui molt bona. Igual que el representant del Departament de Justícia, està al departament allà, que, clar, és del Departament de Justícia, específicament de l'àmbit penitenciari, i ens ha agradat, ho comentàvem amb les persones de funció pública, molt l'exposició primera per centrar la complexitat de l'univers que vosaltres treballeu en allà. No hi ha un sol tipus, o només hi ha cossos generals, o només hi ha alguns col·lectius específics allà. Teniu de tot, ben divers, amb una realitat que també, una realitat laboral que fa que sigui un laboratori de proves molt adequat. Igualment el de l'escola, està representant de l'escola, allà darrere, clar, l'escola. L'escola ja s'ha postulat des de ho sé perquè ho vaig seguir, vull dir, vam estar parlant amb el director de l'escola, ja s'ha postulat com per ser també un petit laboratori de proves de l'aplicació i de la proposta de noves mesures per al desenvolupament del Pla d'Igualtat. A veure, el Pla d'Igualtat és viu, no només és un pla que s'hagi aprovat per 4 anys i després, doncs, d'aquí 4 anys farem un balanç i a veure què és el que trobem, sinó que en ell mateix contempla que cada any s'hagin de fer propostes noves, cada any s'hagi de fer una anàlisi, una valoració de la seva aplicació l'any anterior, i en fi, i això per avançar. Estic segura que algunes de les coses que has proposat, que jo m'encoratjo de gestionar la seva presentació allà on pertoca, no? Formalment, que és a l'OPI, perquè sigui l'OPI també que puguim recollir-les, analitzar-les, totes aquestes suggerències de millora que teníeu, i si és el cas, com que ara tot just començarem la negociació de les mesures a implementar aquest any, la negociació en el si de l'OPI, pues, sens dubte la vostra experiència d'aquest últim any pues, serà molt important, molt important. Agrair també a l'escola, evidentment, que sempre ens acull l'escola totes les jornades que organitzem, i això és molt d'agrair, es diu cada vegada, però realment sempre s'ha de refermar. I a l'Institut Català de les Dones també, pues, per la seva col·laboració inestimable i estreta en l'elaboració, en l'execució del Pla d'Igualtat i en la seva permanent millora. El temps que clausuro aquesta jornada, també agraeixo la Subdirecció General de Relacions Sindicals i Polítiques Socials, i especialment a l'àrea de Prevenció, Salut Laboral i Polítiques Socials, que l'encapçala el Francesc Francí, com ho sap ja tota la Generalitat de Catalunya, que l'encapçala el Francesc Francí, perquè si hi ha una persona que és mito, doncs és el Francesc Francí en aquest àmbit. No? Gràcies, Francesc, l'encert un any més en l'organització d'aquesta jornada, de tantes d'altres, al llarg d'aquests anys, i de pas doncs, tants encerts amb tota una vida professional al servei de ciutadans i servidors públics en aquest àmbit, perquè aprofito aquest moment. Perdona, però aprofito aquest moment per expressar el que segur que moltes persones aquí a la sala i a tot arreu de fora, vull dir, faig meu un sentir generalitzat, que és agrair-te tots aquests anys de vocació de servei, de prestació de servei, sabent que és propera a la teva jubilació. Mm-hmm. I llavors, per això et deia, perdona, perquè igual era un secret. No és un secret. No és un secret. A la Generalitat se sap tot per bé i per mal. En aquest cas és per bé, i llavors, doncs aprofito. Anticipo, eh? És d'aquí. Exacte. Jubilació anticipada, ningú faci càlculs malèvols ara. És una jubilació anticipada i ens vam resistir tots, però bueno, pues, ell ho té molt clar. La voluntat de les persones, quan són motius personals, doncs s'ha de respectar. I també us ho dic per coneixement de causa. També jo aprofito aquí, cadascú també parla de lo seu, i ara perdoneu-me els que igual em coneixeu menys, però bueno, hi ha 4 coses que tinc ganes de dir. La secretària també ha dit, avui el Consell de Ministres aprova el meu cessament, ja us ho ha dit, no passa res, és volgut, motius personals, també com el francès per avançar-ho. Simplement s'acaba un cicle, es comença un nou període, també pel país, no només per mi,
però bueno, que avui no podia aixecar-me d'aquesta cadira perquè sóc afortunada de poder-me despedir amb un micro i amb tanta gent, d'agrair una confiança pues, que se'm va donar fa set anys que estic a funció pública. Vaya anys, d'aquests últims 7 anys, déu-n'hi-do, 15 anys. Contenta d'haver estat i d'haver-los viscut juntament amb tanta gent. Però no podia aixecar-me a la cadira sense agrair la primera oportunitat, ara va fer fa 7 anys, la confiança que se'm va fer i que s'ha anat mantenint en diferents ocasions al llarg d'aquestes darreres legislatures per part de les meves 2 conselleres i les meves 3 secretàries d'administració i funció pública, i l'oportunitat d'haver estat al front, els que sou de funció pública doncs ja sabeu, amb una unitat tant de... Les coses quan les escrius tenen una altra, després quan les dius. A totes les unitats de la resta de la Generalitat de Catalunya amb les que hem compartit tantes coses, des de la resta de la Secretaria d'Administració i Funció Pública, del meu departament, el Departament de Governació, de tots els departaments en el seu conjunt, de les direccions de serveis, de la gent de les direccions de serveis, dels sindicats, de les diferents entitats amb qui hem tingut relació, de les mútues de treball i segurament em deixo pues, tantíssima gent. De tot i de tothom he après molt i estic molt agraïda. I queda una part de mi a funció pública. Com una tova. Francesc, fes-me un favor. Llegeix això, per favor. I la darrera menció, la més especial, ben sentida a totes i cadascuna de les persones que conformen la Direcció General de Funció Pública de la Generalitat de Catalunya. Gràcies. No es pot dir res més. I al front de tot, els seus subdirectors, que juntament amb la Sara i amb l'Esther, des de fa 2 anys han conformat el nucli més directe, sou simplement els millors. De tot cor, gràcies, doncs gràcies i fins sempre. Gràcies.